La pèrdua de visió evitable és un problema mundial. I la solució és a les nostres mans. Volem fer història. Millorant, innovant, avançant. Fem història superant barreres i facilitant l'accés als serveis de prevenció i tractament de la visió. Fem història evitant que es deixi enrere les persones més vulnerables. Les dones, els nens i nenes, les persones grans. Les persones amb discapacitat, les poblacions indígenes, les comunitats locals. Les persones desplaçades i refugiades. Volem fer història lluitant contra les desigualtats, la pobresa, l'exclusió. Creant sistemes de salut ocular equitatius i inclusius. Fem història acceptant un repte mundial. Volem transformar la vida de més de 1.100 milions de persones que podrien perdre la visió en els propers 10 anys. Fem història contribuint a la fi de la ceguesa prevenible o curable. Fem-ho possible. Fem història. Fem història. Fem història. I fem-la entre tots i totes.